Bona tarda. Anem a fer el sorteig de l'Smartbox que vaig comprar per a totes les persones que col·laboreixen econòmicament en la Lliga contra el Càncer del meu event que he anat a fer a la Marató de Sables. Tota aquesta gent que veieu aquí són la gent que ha col·laborat en una quantitat o una altra i en directe vull fer, per a que no hi hagi cap tipus de polèmica ni res, vull fer el sorteig juntament en una cinta de record de la Marató de Sables. I res, dir-vos que s'han aconseguit 1.076 euros entre totes aquestes persones que seran aquests diners destinats a la Lliga contra el Càncer en la totalitat, juntament en el meu premi per equips, que suposaran 1.000 euros, també íntegrament. En total han sigut 2.076 euros que farem entrega el dia del sopar de la Lliga contra el Càncer. I res, anem a veure qui és l'afortunat que té sort i girarem totes les peces i la mà innocent d'este sorteig vull que sigui el meu fill, que ara el cridarem, que està dins, i que jugui i que pugui triar ell a la persona que serà la guanyadora d'este fabulós viatge per a dues persones a qualsevol hotel de tota Espanya, hotels de 4 i 5 estrelles, per a que ho passin bé i per a que merescudament s'emportin este viatge per haver tingut el detall de col·laborar el més important com és. Pol, saluda i agafa una fitxa, a veure qui li dona sort, carinyo. Hola. Vinga, va. A veure... Pues la guanyador ha sigut el senyor Claudio Franco. M'alegro molt per tu, Claudio, per haver tingut este detall, d'haver pensat i col·laborat, i espero que disfrutes del viatge amb la teva dona. Gràcies.